Avui les infermeres i infermers del món estem de celebració. És el Dia Internacional de l'Infermeria. És el segon any que vivim en pandèmia. En una pandèmia que ens recorda la necessitat de tindre que encapçalar una transformació del nostre sistema de salut i fer-ho amb visió de futur. Hem viscut i estem vivint dies molt complexos, amb una sobrecàrrega de treball emocional i física, que si ja era habitual amb els pacients Covid, ara amb la campanya de vacunació massiva i el retorn a la normalitat i el retorn de l'activitat que el teníem i altres cures, ens esdevé moltes vegades insostenible. Però apel·lant a aquesta visió de futur que se'ns està demanant, no podem permetre que la urgència ens faci desatendre aspectes de la nostra tasca infermera, de la nostra cura, i d'ells dependrà la qualitat assistencial que podem oferir a moltes generacions, a aquestes i a les futures. La situació de Catalunya ens demanda infermeres amb molta capacitat per atendre pacients amb moltíssima complexitat, però a més també ens demana fer un pas endavant per poder trencar sostres i passar a fer un lideratge important en aquells llocs de decisió on s'exercen polítiques de salut. Com a degana, me consta l'esforç que des de tots els col·legis, des de tota la pràctica assistencial, totes les infermeres, associacions, universitats i cadascuna de vosaltres a nivell particular estem fent per poder assumir aquest lideratge, aquesta atenció als nostres pacients. Un esforç pel qual us vull felicitar, pel qual ens hem de felicitar i que ha de ser la llavor d'un sistema de salut més eficient, més universal i sobretot més humà. Moltes felicitats per aquest dia.